Jo no em conforme, hem fet molt, però jo no em conforme. Sempre tens un projecte pel que lluitar, pel que treballar. Inclús els propis veïns, quan venen a l'Ajuntament a demanar ajuda, que tenen els seus problemes i te'ls conten, per això, per ells, n'hi ha molt que fer. És que quan tu has somiat en ser alcalde del seu poble, el poble on ha nascut, on s'ha criat, mai té la sensació del treball acabat. Perquè quan vaig entrar com a alcalde, la sensació que tenia era que el poble estava parat, estava bloquejat. I la transformació que hem fet, la transformació dels carrers, dels parcs, dels servicis públics, de la modernització de l'Ajuntament, ha sigut molt important. A voltes, quan parlem amb la gent que torna al poble després d'uns anys sense estar al Val i em diuen «Ramon, com ha canviat el poble?» I tant que ha canviat. Sols en 2 anys hem invertit més en infraestructures als carrers, més que els últims 25 anys que això ja has dit. Los jóvenes necesitan ahora mucho de nuestro apoyo. Necesitan espacios y servicios públicos que les ayude a formar sus valores, deporte y educación como parte de su formación. Es fundamental. Y aquí, en su pueblo donde viven, en su instituto, con la casa de cultura renovada, con el polideportivo nuevo o con la futura casa jove que vamos a construir. I tant que queden coses molt importants. Mira, jo tinc una obsessió i és que Albal tinga la seva estació de trens de Renfe. Una estació que es permeta estar en 10 minuts al centre de València. El Ministeri de Foment ja ens ha donat el sí, ja toca lluitar per a que comenci a ser una realitat quan abans millor. I no pararem, parlant amb el que siga, amb el propi ministre si cal, i ixa és una de les meves obsessions. Y ya pueden dir que la estació estará en marcha muy pronto. Trabajar, pelear, muchas horas. No tengo otra fórmula para conseguir todo lo que hemos conseguido. Empeño, dedicación, honradez y responsabilidad. Y yo creo más que nunca en el futuro de Albal, en su gente, en su apoyo. No es momento ni de experimentos ni de oportunistas. Hay que aprovechar lo que hemos hecho para continuar con más ilusión, con más ganas esta transformación histórica que estamos viviendo. Ramon Marí. Ningú farà més per Albal.